Amb aquesta signatura s'ha formalitzat la pau social en un sector que s'havia mostrat molt dur amb el conseller d'Educació, Martí Marc. Tots els sindicats que integren la mesa sectorial han firmat al Consolat de Mar l'acord en marc de l'ensenyament públic de les Balears, fruit d'una intensa feina de negociació i que suposarà una millora de les condicions sociolaborals dels docents de les illes. Un full de ruta que, segons el govern, serà un referent per a tot el país. Un acord ambiciós, un acord signat per unanimitat. És un acord molt positiu per a la comunitat educativa. Jo qualificaria aquest acord d'un acord històric, on s'aconsegueixen millores històriques que demanava el nostre sindicat, com podria ser la reducció de càrrega lectiva, la reducció de ràtios i la carrera professional. Sens dubte, aquest acord durà a una millora de la qualitat de l'educació a les Illes Balears.